L'any 2000, la UPB va aprovar un complement de productivitat per al PDI que tenia dos components. Després, l'any 2002, la Generalitat regulava el complement de productivitat. El mateix decret permetia a la UPB continuar pagant el complement propi fins desembre de 2003. Des del 2003 fins al 2019, la Generalitat ha tret un decret anual per autoritzar la bufanda cada any. L'any 2009, la UPB va crear un tercer component en la bufanda, la productivitat variable acadèmica, i ha anat pagant-ho fins a 2018. I en 2018, per primera vegada, l'Auditoria de la Generalitat fa un advertiment greu. El tercer component no es pot pagar perquè mai ha estat autoritzat per el Consell. Els que manen a la UPB diuen que hi ha una negociació amb la Conselleria d'Universitats per aconseguir l'autorització per pagar. Diuen que volen un nou decret per a l'any 2020, que tracte de solucionar tot a llarg termini. Diuen que ja quasi estava, però clar, la dimissió del secretari autonòmic ha retardat la negociació. Diuen. Però cal recordar que l'informe de l'auditoria fa dos advertiments més al mateix nivell. El relatiu als salaris del gerent, secretari general i directors d'àrea i la contractació de personal amb càrrec a projectes. El component de la bufanda s'ha suspès de manera fulgurant i, en canvi, dels salaris dels peixos grossos no s'ha tocat ni un euro. Per això, cal que ens preguntem, volem estar a expenses d'una productivitat variable que no sabem si arribarà o volem una carrera professional com tenen altres col·lectius de l'administració? Si no es dona una solució imminent al problema, què hi faràs?